Prego! Prego. I terme de Castelló. Teu la satisfacció de fer saber al veïnat que ja el dia és arribat de la nostra Madalena. I de si s'ànsia plena de goig fur i verdader convoca el poble sencer a traure l'amor de pena. I pues saben els veïns que la ciutat té l'honor de vindre de l'antigor per lluminosos camins. Ara girant cap a dins els ulls de l'enteniment veuran orgullosament les festes magdaleneres. Dignes entre les primeres de tindre lloc preeminent. Anar a la romeria no és tan sols anar de festa. És deure que manifesta orgull de genealogia. Quin filló l'oblidaria, la rabassa maternal. Tots devem enviatar, ratificar la promesa de mantindre sempre encesa la llum de l'amor filial. I perquè siguen les festes dignes de nom i de fets, no volem límits estrets d'ambicions massa modestes. I així venen manifestes per raons de tradició les festes que Castelló fa seguint la llum antiga. Perquè la gaiata siga el nostre millor pregó.